Bueno, primer de tot, m'agradaria agrair a l'Idi Vell per haver-nos escollit a nosaltres, al nostre grup, com a representants de l'Institut d'Investigació de Recerca del nostre hospital, que com sabeu i heu vist en el prospecte que teniu, consta de 5 àrees de recerca i nosaltres estem vinculats a l'àrea d'infecció i trasplantament, òbviament. Jo intentaré resumir una miqueta els treballs que hem portat a terme tant a nivell clínic com en el nostre laboratori de nefrologia experimental que tenim a l'hospital i que hem anat realitzant els darrers anys. Ens hem centrat en aquesta línia en concret, estudiar de forma molt acurada la resposta immunològica d'una entesa específica dels nostres malalts trasplantats renals. Per posar una mica en antecedent, i com s'ha descrit avui i heu sentit tots, la insuficiència renal crònica, tant la incidència com la prevalència, està incrementant-se de forma molt significativa en els darrers anys. I per sort nostra, amb els nefròlegs, i com sabeu, disposem de diferents teràpies substitutives renals, però per sobre de totes, el trasplantament renal, com demostra en aquesta gràfica, és la que aporta una millor supervivència significativament respecte a la resta, com és l'hemodiàlisi, inclús en malalts en llista d'esperes i dels millors candidats a rebre un trasplantament renal. Però el gran problema que tenim és aquesta desproporció entre els malalts que entren en llista d'espera per rebre el trasplantament i la quantitat de trasplantaments que realitzem cada any. Com veieu, hi ha una desproporció que es va incrementant de forma paulativa i això ens obliga als nefròlegs, d'alguna manera, a optimitzar al màxim la supervivència de l'empelt renal. Quines són les dades que tenim actuals? Quins són els resultats que hi ha fins ara? Doncs sabem que la supervivència del trasplantament renal durant el primer any s'ha incrementat de forma molt significativa, com veieu, en els darrers 15-20 anys. I això és degut pràcticament o bàsicament a la introducció de noves drogues immunosupressores, particularment els anticalcineurínics, ciclosporina, tacrolimus i micofenolat mofetil, que ha ajudat a reduir la incidència de rebuig agut i això ha permès aquesta milloria tan significativa, com dic, de la supervivència de l'empelt durant el primer any. Però què passa a més a llarg plaç? Doncs com veieu, aquests resultats que hem obtingut no s'han traduït a més a llarg plaç, és a dir, no hem pogut millorar la supervivència malgrat aquest millor coneixement de la resposta immunològica, l'aportació de noves drogues, la supervivència de l'empelt, com veieu, és relativament semblant. Quines són les causes principals? Doncs les principals causes són bàsicament dues, representades en aquesta gràfica. Una és la mort del malalt amb l'empelt funcional, bàsicament per events cardiovasculars, l'aparició de neoformacions malignes, infeccions, tots ells vinculats estretament amb l'ús d'immunosupressors que utilitzem i, per altra banda, el desenvolupament del que hem anomenat fins ara nefropatia crònica del trasplantament, que no és més que una entitat histopatològica que actualment anomenem fibrosi intersticial, atròfia tubular, que no és més que el desenvolupament d'una cicatriu molt inespecífica que trobem en les biòpsies d'aquests malalts. I sabem que les causes principals és la resposta immune, el rebuig immunològic, que es produeix progressivament en alguns malalts, i la nefrotoxicitat per anticalcineurínics que administrem en aquests malalts. Per tant, els nefròlegs ens trobem amb una dualitat. Una és intentar frenar la resposta immunològica al màxim que puguem, però al mateix temps no passant-se o sobreimmunosuprimir aquests malalts per culpa d'aquests efectes secundaris que he comentat. Per tant, els objectius principals que ens disposem a afrontar nosaltres és conèixer de forma molt acurada quin és l'estat immunològic donant específic de cada malalt al llarg de tota l'evolució del trasplantament i, en aquest sentit, poder d'alguna manera reduir al màxim de forma segura el tractament immunosupressor i, per tant, evitar en els malalts que es pugui el millor tractament o els immunosupressors a priori més potents que disposem, els anticalcineurínics, i a partir d'aquí poder dissenyar estratègies segures d'inducció d'hiporresposta o tolerància per aconseguir una supervivència a llarg plaç. Seria molt naïf de part meva intentar resumir la resposta immunològica en una diapositiva, però m'agradaria recalcar els dos mecanismes efectors prínceps que es coneixem que es produeixen quan realitzem un trasplantament. Els dos mecanismes efectors principals és un mediat per l'infòcit T, que secretarà tota una sèrie de citoquines proinflamatòries, interferon gamma, perforina, etc., que danyaran finalment l'empelt, i un altre mitjançat el linfòcit B, productor d'anticossos, donant específics que també finalment produiran lesió
d'aquest empelt. I cada vegada tenim més evidència a la literatura que existeix una nova subpoblació reguladora amb una capacitat supressora de resposta immunològica mitjançada per cèl·lules reguladores, entre elles les més conegudes són les que expressen un factor de transcripció anomenat FOXP3, que té capacitat, com dir, de frenar aquestes respostes efectores tant T com B. Què fem a la pràctica clínica habitual nosaltres? Doncs bé, com estudiem la resposta immunològica humoral? Doncs sabem, hem après, que els malalts que tenen anticossos abans i després del trasplantament van pitjor, és a dir, perden l'empelt de forma abans que els malalts que no ho desenvolupen aquests anticossos. Però com monitoritzem la resposta T? Doncs sorprenentment, l'únic que fem és monitoritzar-ho amb els nivells d'immunosupressió. Semblaria inverossímil pensar que malalts en diabètics o amb la hipertensió arterial, monitoritzéssim el target que volem aconseguir no amb els nivells de glicèmia o el control de tensió, sinó amb els nivells d'insulina en sang, els nivells dels hipotensors en sang. Doncs això és el que fem al trasplantament, en comptes d'avaluar la funció o l'estat immunològic donant específic d'aquests malalts. I això encara és més rellevant quan sabem que el 95% dels fàrmacs immunosupressors tenen com a target principal el limfòcit T. Per tant, nosaltres, i és el que intentaré explicar breument aquí, ens hem centrat en dos biomarcadors, en dues subpoblacions cel·lulars. Una és la resposta cel·lular de memòria T i l'altra és la reguladora FOXP3 positiva. Tots sabeu que el limfòcit T de memòria és aquell limfòcit que ha estat prèviament exposat a un estímul antigènic determinat i quan torna a reconèixer aquest mateix antigen actuarà d'una forma molt més vigorosa i efectiva en forma no tant de proliferació, sinó de secreció de citoquines de forma, com dic, tremendament vigorosa respecte al primer estímul. Nosaltres el que hem fet és avaluar aquesta subpoblació cel·lular específica per antígens del donant mitjançant una tècnica força innovadora, l'ISPOT interferon gamma, que ens permet mitjançant una anàlisi d'imatge d'alta resolució amb un cultiu mixte, cèl·lules del receptor i presentadores d'antígens del donant, avaluar quins malalts presenten cèl·lules de memòria altament taloreactives específiques contra antígens del donant que posem en el cultiu. Aquí teniu un exemple de malalts altament reactius, secretors d'interferon gamma, i en canvi malalts que no expressen o que no tenen presència d'aquestes cèl·lules de memòria T circulants en sang perifèrica. Els objectius que ha sigut, doncs, que hem fet és monitoritzar aquestes cèl·lules en el pretrasplant i veure quina predicció de risc de rebuig agut cel·lular tenen aquests malalts un cop els trasplantem, i monitoritzar aquesta subpoblació també al llarg del temps per veure si tenia això algun impacte funcional en quant a l'evolució dels empels renals. M'agradaria també ressaltar la importància del tipus de presentació antigènica que patiran o que faran els linfòcits T de cara una mica a l'impacte amb el temps en quant a fer una reproducció in vitro d'un test que volem representar al màxim el que passa en realitat. La via directa és aquella que el linfòcit T reconeix directament cèl·lules presentadores d'antígens del donant, els antígens, els haloantígens, i en canvi la indirecta és aquella que el linfòcit T reconeix els antígens del donant però via cèl·lules presentadores del propi receptor. Això té un impacte clínic en el qual s'ha hipotetitzat que el ser la via directa depenent de cèl·lules del donant serà evidentment més prioritària durant els primers períodes inicials del trasplantament i en canvi la indirecta anirà agafant rellevància al llarg de l'evolució del trasplantament renal desaparèixer les cèl·lules del donant. Per tant, el primer treball que vam poder analitzar amb un grup reduït de malalts fou comprovar si la presència d'aquestes cèl·lules de memòria pretrasplant predia d'alguna manera el risc de rebuig agut cel·lular post-trasplantament. Com veieu en aquesta primera gràfica, els malalts amb elevada resposta foren els malalts que desenvoluparen rebuig agut cel·lular post-trasplantament i no pas aquells que havien tingut, no tenien presència d'aquestes cèl·lules de memòria T donant específiques. I quan ho avaluàvem en el període inicial post-trasplantament, els primers 6 mesos, per via directa, veien que també hi havia una correlació funcional, és a dir, els malalts que no presentaven aloreactivitat cel·lular eren els malalts que tenien una millor funció renal als 6 mesos del trasplantament. És a dir, teníem un impacte, una sensibilització cel·lular pretrasplantament que ens pedia un rebuig agut cel·lular post-trasplant i també d'alguna manera ens explicava la funció renal en els períodes inicials. En un segon treball que vam fer en col·laboració amb un grup de Berlín, de la Charité,
Vam monitoritzar i comparar les dues vies de presentació en malalts estables trasplantats de llarga evolució, donants vius. Vam estudiar un cohort de 40 malalts, pràcticament, i vam comparar la presència d'aquestes cèl·lules de memòria activades per les dues vies de presentació. Va ser sorprenent veure que, malgrat el que s'hipotetitzava o se suggeria a la literatura, la via directa seguia present pràcticament amb un 60% dels malalts de llarga evolució. I la via indirecta, igual, un 60% tenien cèl·lules de memòria circulants en sang perifèrica. Vam poder correlacionar també el que es comenta a la literatura, que amb el temps la via indirecta es correlaciona, com dic, amb el temps. És a dir, a més llarg plaç, a més llarga evolució del trasplantament, major activitat per, o reconeixement antigènic per via indirecta. Per tant, aquesta figura es podria traslladar en què la via directa sembla que es podria mantenir al llarg del temps i jugar un paper molt important per monitoritzar-se, com dic, amb l'evolució del trasplantament. Seguidament vam veure quin impacte tenen aquestes cèl·lules en aquests malalts. Doncs, com veieu aquí, vam veure una correlació positiva molt bona amb la funció renal. És a dir, els malalts que tenien cèl·lules de memòria activades per via directa tenien significativament una pitjor funció renal amb el temps. I quan vam valorar la via indirecta, el que vam veure és que aquells malalts que tenien aloreactivitat per via indirecta, curiosament, eren malalts que presentaven proteïnúria en orina. I quan van posar les dues vies alhora per a valorar quin impacte tenia el fet de tenir les dues cèl·lules subpoblacions activades per les dues vies, van veure una cosa molt interessant i van veure que la via directa era la prioritària, és a dir, els malalts que tenien la via directa i la indirecta positiva o només la directa eren els que tenien la pitjor funció renal. I això té una importància força rellevant en la pràctica clínica, en els malalts que nosaltres estables a la consulta que decidem convertir a un règim no nefrotòxic, és a dir, retirar la immunosupressió, i veient que paradoxalment no van bé, és a dir, que teòricament els hi reduïm la nefrotoxicitat, però probablement aquests malalts són malalts que són aloreactius i que per tant perden l'empel, òbviament no per nefrotoxicitat, perquè ja no porten el fàrmac, sinó perquè estan patint un rebuig crònic, subclínic, progressiu. L'altre estudi que hem fet ha sigut basat en aquesta altra subpoblació reguladora, supressora de resposta immunològica. Bàsicament aquesta subpoblació és perquè expressa aquest factor de transcripció FOXP3 positiu, i hem analitzat la seva presència tant en sang perifèrica com dintre d'infiltrats directament dintre l'empel. I hem estudiat de forma funcional aquestes cèl·lules. En aquest treball que hem publicat recentment ho vam fer en un grup de malalts molt peculiar, amb un grup de malalts diagnosticat de rebuig agut subclínic. És una entitat força controvertida que s'explica en malalts amb una funció renal completament estable, que els fem una biòpsia protocol i ens trobem amb patrons exactament iguals que els que tenen rebuig agut clínic. Llavors vam decidir veure si aquests infiltrats, si els teníem amb aquestes cèl·lules reguladores que s'han comentat abans aquest matí, podíem veure una diferent evolució d'aquests empels i que ens poguessin diferenciar entre infiltrats biològicament diferents. Com veieu, vam veure infiltrats de tot tipus, amb nodulars, difusos, tots ells, com en sang perifèrica es pesaven, eren majoritàriament de la subpoblació CD4 i CD25. I quin impacte van veure en aquests malalts amb el temps? Doncs van veure que els malalts que en aquests infiltrats, en biòpsies de protocol als 6 mesos, que presentaven infiltrat regulador, a partir dels 2 anys s'anaven separant i presentaven una millor funció renal als 2 i 3 anys de seguiment. I a l'estudi de Kaplan-Meier, on van posar Ivent com assolir una funció renal dolenta, com a un filtrat glomerular per sota de 40, vam veure que els malalts que no tenien T reguladores en aquests infiltrats tenien major risc d'haver pitjor funció renal que els que tenien aquests infiltrats. Per tant, sembla que aquesta subpoblació també es pot considerar com un nou biomarcador per tenir en compte de cara a conèixer l'estat immunològic d'aquests malalts. I finalment, en aquest treball vam posar les dues subpoblacions alhora, vàrem dissenyar un estudi pilot amb un protocol d'inducció de tolerància, d'hiporresposta una antiespecífica, i en aquests 20 malalts que van rebre un tractament, com veieu aquí, amb anticossos policlonals basats en timoglobulina a baixes dosis, rapamicina i micofenolat, evitant cicles anticalcinurínics i esteroides, van monitoritzar de forma molt acurada la resposta cel·lular per a l'ISPOT, la presència d'anticossos i la presència d'aquestes cèl·lules T reguladores amb el temps.
Aquí teniu una mica el resum de l'evolució celular per a l'ISPOT en diferents períodes del temps, pretrasplant, els primers mesos, els 6 i els 2 anys, i com veieu va ser molt interessant. En vermell teniu la resposta donant específica, és a dir, cèl·lules del receptor contra del donant, i en gris contra una tercera part, és a dir, per confirmar o estudiar la resposta no donant específica, la preservació de la immunitat en aquests malalts malgrat la immunosupressió. I com veieu, la resposta contra la tercera part es va anar recuperant després d'una immunosupressió important els primers 3 mesos, es va anar recuperant amb el temps, els 6 mesos, i es va mantenir els 2 anys. I lo interessant va ser veure la resposta donant específica, que es, en un nombre important de malalts, els 6 mesos i els 2 anys es van mantenir com hiporresponedors donant específics. Havien assolit un estat de privilegi immunològic els 6 mesos i els 2 anys. Quin impacte funcional tenia això? Que és evidentment el que ens interessava. Doncs vam veure que aquests malalts hiporresponedors donant específics eren els malalts que tenien millor funció renal els 6 mesos i els 2 anys. I això encara quedava més palès quan feia la biòpsia de protocol per veure quin dany histològic tenien. Els malalts hiporresponedors eren els que tenien el millor score histològic amb dany de cronicitat, que no pas els malalts amb resposta. Quin paper tenien les reguladores en tot això? Doncs les vam estudiar en presència en sang perifèrica i dins els infiltrats, en aquestes biòpsies de protocol. I com veieu aquí, els malalts hiporresponedors tenien significativament major número de cèl·lules T-reguladores que els no hiporresponedors, inclús que individus sans. I també va ser interessant veure que dins els infiltrats hi havia una major proporció de cèl·lules T-reguladores respecte al total de l'infiltrat que els malalts que no eren o que no havien assolit aquest estat d'hiporresposta donant específic. Era aquest estat d'hiporresposta depenent de les T-reguladores, eren elles les que generaven o havien induït a assolir aquest estat. Doncs el que vam fer va ser un estudi funcional, vam repetir el in vitro el test de l'ISPOT, però aquest cop sortejant per sorter les cèl·lules T-reguladores, CD4 C25, i vam repetir el test però sense aquestes cèl·lules reguladores. El que vam veure és que efectivament aquells hiporresponedors sense les reguladores responien, i els que no eren hiporresponedors, al treure CD4 C25, deixaven de respondre, probablement perquè aquesta subpoblació que havíem sortejat per sorter no eren reguladores, sinó que eren cèl·lules T activades amb especificitat antigènica. Per confirmar l'especificitat antigènica, vam repetir, vam fer un cultiu halogènic, aquell AMIS match complet, TRB i A, enfront dels mateixos donants d'on havien recollit les cèl·lules reguladores. A l'afegir aquestes cèl·lules reguladores volíem demostrar el seu potencial immunosupressor i efectivament aquelles que venien d'un individu hiporresponedor exercien aquest paper immunosupressor i específic contra els antígens del donant. Per acabar, simplement com a sumari m'agradaria dir que l'avaluació de la resposta immunològica donant específica sembla factible i sensible amb les eines de monitoratge immunològic que disposem actualment, que la loreactivitat celular de memòria tant T com B, com la reguladora per cèl·lules T reguladores, en aquest cas FOXP3, semblen ser bons biomarcadors per a monitoritzar la disfunció de l'empel renal, i que l'assessorament acurat de la resposta immunològica ens pot permetre doncs, discernir entre els malalts que estan en risc de perdre l'empel per un causa per l'activació del sistema immune, o bé, tot el contrari, ens pot donar a conèixer aquells malalts que es poden beneficiar de retirar al màxim, de forma segura, la immunosupressió. I que, evidentment, l'ús d'aquestes tècniques, d'aquestes eines, són de vital importància per poder dissenyar protocols o estratègies que vulguin induir un estat de tolerància o d'hiporresposta donant específica i així, evidentment, allargar la supervivència de l'empel. Agrair finalment a tot el nostre servei i a la gent del nostre laboratori de nefrologia que ha col·laborat molt intensament amb aquests treballs. Gràcies. Moltes gràcies, Oriol.